El Rolex invisible. Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest canal. Avui parlaré del Rolex Datejust de 31 mm Acer Oyster Steel amb referència 27 82 40 i 7.250 boires al cap. Euros, dubidu. Abans he de dir que el 1908 és el meu Rolex preferit, però som-hi. Petit, sí, de 31 mm. M'has de deixar que m'habituï a portar un Rolex. Començaré per aquest. És prou inadvertit i encara manarà el meu canell, que no quedarà garrativat per la presència del rellotge de la corona de puntes. Dues característiques que m'encanten de primeres. La data gran, que es veu gran. La corona gran, que actua gran. Va, que continuo amb coses maques. El bisell nu, que fa de llac, de zona d'accés tranquil, de perímetre neutre per capbussar-te a l'esfera, a tot el llenguatge Rolex. Ara un binomi lògic. Si veus els índexs de bastó molt aplicats amb presència callada, entendràs el perquè d'aquestes agulles d'hora i minuts. Són agulles i índexs, filles i fills de mateixa mare i pare. Literatura al dial. Sí, tota la ferralla de text. Que important que es veu això de d'un Rolex. Superlatiu, califragilístic, espialidós. Cosc, també és un bon cosc a la butxaca. Si és un Rolex, s'entén tota aquesta propaganda a la casa del dial. És com els futbolistes que tenen una gran sala de trofeus a casa seva, tan donats a l'onanisme com són. Doncs això és el mateix si fa o no fa. El braçalet Oyster, de 3 elements i massís, tancament desplegable Oyster's Clap, que té clap, i amb eix-lin extensible de 5 mm, fora de conya, molt juganer. No seria la paraula juganer. Treu-me això, deixa-ho. Braçalet, capsa, bisell i dial saben jugar a les amagades. Entre tots dissimulen tot el conjunt fins fer-lo sobri, amb bellesa sense estridències, però sense poder amagar aquest ego familiar tan gran com té. L'agulla prima seria com la persona que va nedant pausadament, suau i harmoniosa per la piscina climatitzada d'aquesta gent, amb banyador de la mateixa tela que les seves germanes grans i que la resta de la peça. Mare de Déu, quanta harmonia! Ja em sap greu perquè a mesura que avanço amb aquest anàlisi m'està agradant més i més i més i els escriuré una carta dient-los que sispli, que sóc tan maco jo, que si els puc pagar a còmodes quotes de 50 euros al mes fins que acabi de liquidar el deute. De ben segur diran que sí, la setmana entrant ja el tindré lluent el meu canell. Ai, quina estúpida emoció. Jo paro, tu. Ja està bé de fer el sumi a truites. Vaig a donar-me una dutxa a veure si espavilo. I tu, ja saps, recorda que un rellotge i un dibuix fan biografia.